Sha-la-la-la, sha-la-la-la. Hola, xiques, què feu? Marina, vinga, arribes tard, estem davant del... Sí, ja ho sé, és una sorpresa! Hola, estem així amb el grup Donallop i... Qui sou? Hola, jo soc la Joana. Jo som en Pere. D'on veniu? Venim de Mallorca. Com i quan formareu el grup? Pues mira, Donallop va començar l'any 2009. I com, vaja, allà vaig. I bé, nosaltres mos coneixem des que teníem aproximadament 11 o 12 anys, perquè ell era molt amic del meu veïnat. Quin tipus de música toqueu? Bueno, pues mira, nosaltres, a part de fer les nostres cançons, també fem versions i bueno, podem tocar des de pop, folk, soul i por ahí anda la cosa. Quants anys porteu en el vostre instrument, cadascun? Jo vaig començar en els 8 anys a tocar. Pues ara fa de 8 i 6... de 8 anys tocant.